Hola, què tal? Com esteu? Bueno, ja feia temps que no vos gravàvem vídeos, però com sé que vos agraden, doncs vaig a contar-vos un poquet sobre l'origen de les espècies de Darwin. Per què? Perquè en el vídeo que haureu vist de Happy Learning, en el que vos conta l'evolució en l'eix cronològic de les persones, no? De l'ésser humà, vos parla de Charles Darwin i de la seva teoria. I això significa que ciències socials i ciències de la natura, encara que de vegades ens intenten compartimentar molt les assignatures, van molt lligades, perquè el més important és fer un aprenentatge global i globalitzat i aprendre mitjançant projectes, mitjançant investigacions que ens servisquen per a la vida real, tant per a ciències com per a matemàtiques, com per a llengua. Vaig a contar-vos un poquet perquè és un llibre molt interessant, que seria molt recomanable que el tinguéreu tots i totes, que el demanàreu, que el buscareu en PDF en internet, i vos vaig a contar. Bueno, Charles Darwin ja fa molt de temps, no vaig a contar-lo tot, perquè no vull fer-vos spoiler, però Charles Darwin ja fa molt de temps que tenia una família, no? I així en el conte vos apareix aquesta família de Darwin, vale? I el que va fer ell va ser una sèrie d'investigacions en el segle XIX, perquè això estem parlant de 1800 i, per tant és el segle XIX. Va fer una sèrie d'investigacions per comprovar que les espècies s'adaptaven al seu medi en el que vivien, com haveu vist també en les plantes en natura, quines plantes s'adapten i quines no, els animals, perquè uns animals tenen tant de pell i altres no, perquè s'adapten on viuen. I per tant, les persones han evolucionat des d'eixe mono, i s'han posat erguides, i han evolucionat, i tot el que ha anat passant al llarg de la història ha sigut aquesta selecció natural. Vaig a llegir-vos trossets de la història i veureu, per exemple, les girafes abans, segons Darwin i tots els seus estudis, tenien el coll curt, però després hagueren d'adaptar-se i fer el coll llarg, perquè havien d'arribar a les branques més altes. Més cosetes interessants que ens conta Darwin. Per exemple, vaig a llegir-vos. Darwin explica en la seva obra que les espècies són un grup d'éssers vius que tenen el mateix aspecte i que poden reproduir-se entre si. Però de vegades, encara que pertanyen a la mateixa espècie, no hi ha dos animals idèntics. Fixeu-vos bé, per exemple, en aquest conill. Més alts, més baixos, més ràpids, més lents. Diu Darwin, considera la paraula espècie com donada arbitràriament per raó de conveniència a un grup d'individus que són molt semblants, però que no són iguals. Aquestes diferències dins d'una mateixa espècie es coneixen com a variacions. Per exemple, fixeu-vos en els gossos. Un gos és una espècie, però hi ha moltíssimes variacions que han evolucionat. Doncs, amb aquesta teoria, i les variacions en la natura, o també les variacions fetes per selecció humana, perquè han anat modificant plantes o modificant animals, com ara veurem. Amb aquesta sèrie de variacions també s'ha fet la selecció natural. I això què vol dir? Que les espècies que millor s'adapten al medi on viuen són les que han perdurat durant la història. Algunes no han pogut adaptar-se pel que siga, perquè pot ser per una raó externa, com pot ser la força de l'ésser humà, que al final s'ha encarregat una espècie, o com pot ser una força natural com un terratrèmol, un desgel, o una cosa d'aquestes que han passat al llarg de la història, o algun fet important que ha fet que una espècie desaparega. Això és el que se diu la selecció. Pot ser natural, perquè no s'adapten al medi, o pot ser artificial, però les espècies tenen una selecció, i solament les millors adaptades són les que van evolucionant. Nosaltres som una espècie i no ho podem oblidar. I acabe, per no fer-vos repetisc spoiler, perquè parla de moltíssims animals, de l'evolució de l'ull, de l'evolució de per a què són les cues, de l'evolució dels animals aquàtics, però això m'agrada molt. Acabe parlant-vos dels animals de companyia. Diu així. Els animals de companyia, per exemple els de granja, i inclús les flors ornamentals, poden mostrar un aspecte molt distint dels seus primers avantpassats o ancestres. Això ocorre perquè la gent, les persones, són les que seleccionen. Per exemple, els grangers poden triar les vaques que produïsquen més quantitat de llet i, per tant, a poc les vaques que poca llet produïsquen aniran extingint-se. O les gallines que posen més ous, o les ovelles que produïsquen la llana més càlida i més fàcil de teixir. També passa amb els jardiners, que poden estimular el creixement de les plantes amb flors grans i ben boniques, hermoses, al mateix temps que arranquen aquelles que no donen la talla. Totes aquestes increïbles variacions de les espècies i com han evolucionat
fins la lluita de la supervivència, des d'una bactèria minúscula fins a un animal totpoderós. Són el que es coneix com la teoria de les espècies, l'origen de les espècies i de l'adaptació de Charles Darwin. D'acord? Espero que us hagi agradat i que us poseu a investigar sobre Darwin i que té que veure amb este eix cronològic que acabo de veure abans de ciències socials, perquè l'evolució de les persones també fa que evolucionen la resta d'espècies. Adeu!